La setmana passada, el dia 12, que van fer un concurs de cartells de la Falla i van tindre tots els xiquets premis, perquè no va haver ni primer, ni segon, ni tercer, ni quart. Se van donar premis a tots. Excepte que el primer premi va agarrar un cartell, però res, no el molet. Això va ser el comerç de la festa, el cartell de festa de Falles. I ara, ahir el dijous, van fer la plantada de Falles, en col·laboració de tots els artistes que hi ha, 5 o 6 o 7, no me'n recordo. El director és Johnny, i en fi, tots els veïns van col·laborar un poquetet. Això també Falles. Ahir una amiga vam fer un sopar col·lectiu d'intercanvi gastronòmic. Vam fer cervesa, paper, olives, i cada un va portar el que va poder, el que va ser fer. Este matí ha sigut a despertar a les 9 del matí. Després ha hagut una punyolada amb xocolata, i pastissos, i herbero, sí, en fi, una cosa, una modalitat popular. Para, no, antes ha hagut una activitat de xiquets, jocs de pintura, de globos, papers pintats de xiquets, ha hagut una patucà, ha acabat la patucà, i ara pues, han començat a fer les paelles, de concurs de paelles. Después de concurs de paella, la menjar. En la menjar, simplement, es farà una subhasta de yates, coses que hi ha que la gent no gasta, i subhastarem. Serà subhasta. Después de dinar, continuarem en un passacarrers. Crec que hi ha passacarrers. És això. Taller de danses. Taller de danses. I taller de danses valenciana. I esta nit, a partir de les 8 de la nit, quan acabem el rotllo, farem una rostida popular, i el soparet, després del soparet, acabem la Falla a 12 de la nit, i a partir de 12 de la nit hi haurà un rotllo de macareno, de mandanga, que es diu, o festa popular. La crema de la Falla. La crema de la Falla i la festa de verbena. Hasta allá de todo, tres matí. Hasta que canse, hasta que acabe guante. Estem a les Falles. Quan acabem a les Falles hi ha un projecte que anem a fer així en el barri
a donar-li un poc d'ambient, donar-li color. I pujaran, farem ahir en la solaje enrere, farem activitats artístiques, reivindicatives, segurament que hi haurà horteig, i en les fachades, pintarem les fachades perquè estigui un barri un poc guapo. Això és el que hi ha després de les falles. Crec que és el dia 2 d'abril, crec, si no m'enganya. Veig, esteu convidats i veniu el que hi haurà.